El nou Pla Territorial de les Terres de l'Ebre pretén enfortir el pes relatiu de la zona sobre el conjunt català a través d'un seguit d'actuacions que tenen per objectiu millorar el benestar de la població ebrenca. Així ho ha manifestat el secretari de Planificació Territorial del Departament de Política Territorial i Obres Públiques, Oriol Nelo, en la presentació al Consell Rector de l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre de l'avantprojecte del Pla, que revisarà l'aprovat el 2001. El catàleg d'actuacions que preveu el nou document inclou la potenciació del port d'Alcanar com a port comercial amb gran potencial logístic i la previsió dels estudis necessaris per establir-hi una connexió ferroviària amb el corredor del Mediterrani. Aquí el pla fa una aposta, que és una aposta decidida, important, que és la de dotar les Terres de l'Ebre d'una instal·lació portuària d'ús general de gran abast. I aquesta infraestructura ferroviària de baix general se la vol vincular, ja ho hem vist en el plànol de xarxa viària, d'un bon accés viari, que la connecti directament amb el corredor mediterrani, però també connectar-la, i això és el que cal estudiar, de quina forma amb el principal centre de desenvolupament industrial de l'àmbit sud de les Terres de l'Ebre, que és el Catalunya Sud. El pla també inclourà la connexió del polígon Catalunya Sud amb el corredor del Mediterrani i la previsió dels estudis per a la implantació de l'alta velocitat a aquest corredor, amb l'objectiu de relligar les Terres de l'Ebre amb el conjunt del territori de Catalunya i de tota la península. Vinculat amb l'àmbit de les infraestructures, Nelo ha explicat que el pla identifica 3 espais estratègics que s'hauran de reservar per a usos que tinguen una importància d'abast general. Aquestes 3 reserves de sòl configuren, en primer lloc, 735 hectàrees a l'entorn de l'Aldea i Camarles, en segon lloc, 150 hectàrees a darrere del port d'Alcanar i, en tercer lloc, 90 hectàrees a l'estació ferroviària de Móra la Nova. Vostès saben que en aquest moment, i el pla ho confirma, hi ha en desenvolupament tota una sèrie d'iniciatives industrials de molt abast. Les Planes a Gandesa, les Camposines, Flix, el Molló del que abans parlàvem, la plataforma logística Logis Ebre, etc. Això està tirant endavant. Bé, ara, el pla identifica, de totes maneres, 3 espais més, que per les seves característiques anomena estratègics. I diu: aquests sòls s'hauran de reservar i només hi hauríem de fer alguna cosa que tingui veritablement una importància, un abast general. És a dir, no són sòls per malbaratar, ja que estan en una posició molt delicada, molt interessant, amb un potencial molt alt. Un altre dels canvis que conté el nou pla respecte al de 2001 rau en la transformació de l'aeròdrom de Roquetes en aeroport. El secretari de Planificació Territorial ha manifestat que, tot i que aquesta infraestructura pot ser desproporcional al pes poblacional, és una manera d'atreure inversió al territori. Això, de nou, és una voluntat, diguem-ne, de forçar les inversions, d'ubicar infraestructures que, en principi, un diria, escolta, per la grandària i pel pes poblacional, potser no ens tocarien, doncs sí, com a forma, diguem-ne, de posar més pes, més inversió sobre aquest territori. Per tant, aquí allò que el pla de 2001 es preveia com un aeròdrom, aquí es presenta ja com un aeroport d'aviació general i se'l localitza, com vostès saben, a Roquetes. El nou pla també contempla la consolidació de l'oferta de sòl per a activitats econòmiques, la variant de Benissanet amb un nou pont sobre l'Ebre a Ginestar o la voluntat de reforçar la polaritat comarcal de la Terra Alta. El document d'avantprojecte que avui s'ha presentat a l'IDC farà ara una primera volta pública, és a dir, que serà transmès a tots els ajuntaments, consells comarcals i entitats per tal que tothom hi pugui fer les seues aportacions o crítiques. Un cop acabat aquest procés, es refarà el document que es tornarà a presentar públicament ara com un projecte. Oriol Nelo ha manifestat que espera que aquest proper 2009 el projecte pugui estar aprovat.